Els Premis Nacionals de Recerca, convocats per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i la Generalitat de Catalunya, distingeixen l'excel·lència investigadora i reconeixen la col·laboració en recerca entre el sector públic i privat, les accions de mecenatge i la comunicació científica. Són la màxima distinció que s'atorga en l'àmbit de la recerca a Catalunya. Els guardons de 2016 van coincidir amb el 30è aniversari de l'FCRI i es van lliurar al Teatre Nacional de Catalunya. Més de 850 persones van assistir a la cerimònia. Conduït per l'actriu Sílvia Bell, l'acte va retre un homenatge simbòlic a l'aula com a bressol del coneixement. Bona tarda, apreciats alumnes. Avui viurem una classe molt especial. Avui aquesta aula és un símbol que representa el camí de la curiositat, del descobriment i de l'aprenentatge, el camí de la recerca. Antoni Esteve, president de l'FCRI, va fer les salutacions de benvinguda i va homenatjar la figura del filantrop Pere Mir. Vull començar la meva intervenció recordant un gran home que ens ha deixat fa pocs dies, en Pere Mir. Premi Nacional de Mecenatge Científic 2011 i gran patró de la ciència catalana. Amic Pere, la teva aportació al desenvolupament científic del nostre país ha estat immensa. Sense el teu suport, algunes de les institucions científiques catalanes no serien avui on són. El 2016, el Premi Nacional de Recerca va ser per al físic Lluís Torner, director i creador de l'Institut de Ciències Fotòniques, ICFO, la llar dels icfonians. I vull agrair personalment als icfonians, que són una gent que avui en podeu conèixer algun, els que no els coneixeu, perquè n'hi ha uns quants aquí en aquesta colla. Una gent molt especial que dediquen la seva vida a empènyer fronteres, en aquest cas amb la fotònica, però ho farien en qualsevol altre àmbit, perquè la seva definició és homes i dones exploradors. El Premi Nacional de Recerca al Talent Jove va reconèixer el químic Samuel Sánchez, científic de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, pel seu lideratge mundial en el desenvolupament de nanomotors i nanorobots. M'agradaria enviar un missatge a tots aquells magnífics joves investigadors de la nostra terra que fan miracles científics amb escassos recursos. I també a tots aquells que, com jo, van anar de marxar a un altre lloc per complir els seus somnis. Felicitats, valents! Mai decaigueu perquè el futur de la ciència, la tecnologia i el desenvolupament està en les nostres mans. El Premi Nacional de Comunicació Científica es va atorgar al programa Dinàmics, de Televisió de Catalunya, presentat pel físic Dani Jiménez. El seu format d'entreteniment i divulgació científica fomenta l'interès dels nens i nenes de 6 a 12 anys per la ciència. L'agraïment més important és per tots els nens i per totes les nenes, per tots els nois i totes les noies que ens veuen, però també pels pares, per les mares, pels avis i les àvies que en família veuen el programa. Dins d'ells, el nostre objectiu és posar una petita llavor de ciència, fomentar l'esperit crític, voler i entendre que el coneixement és una eina de progrés. Reducció de residus, reciclatge i regeneració de l'aigua són paraules que defineixen CETAQUA, Centre Tecnològic de l'Aigua, fundació privada constituïda per Aigües de Barcelona, el CSIC i la UPC, i guardonada en la categoria de partenariat públic-privat en R+I. CETAQUA ha realitzat nombrosos projectes col·laboratius, abans se n'han citat uns quants, però els ha fet amb altres centres de recerca i universitats de prestigi internacional, sovint en Barcelona com a cas pilot, i això ha permès que el propi centre sigui considerat una referència en el món de l'aigua a nivell europeu i també ha contribuït a la projecció universal de Barcelona, la seva àrea metropolitana i de Catalunya. En l'àmbit de la filantropia científica, la Fundació Bancària La Caixa va rebre el Premi Nacional de Mecenatge Científic com a primera entitat privada del seu tipus a Catalunya i a l'estat espanyol, segona d'Europa i setena del món. Des del primer programa de beques de la Caixa, ara fa 35 anys, o des de la posada en marxa d'aquell programa contra la sida d'IRSI Caixa, que ara en fa 22, ens hem esforçat per fomentar la recerca d'excel·lència, pensant sempre en el progrés i en el benestar de les persones i de la societat. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, va lliurar els premis amb el president de l'FCRI, Antoni Esteve, i el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget.
El president Puigdemont es va referir al sistema de recerca català com a model d'èxit i referent per a la Comissió Europea. L'any 14, l'estat espanyol va demanar a la Comissió Europea què havia de fer per millorar el seu sistema de recerca. I l'informe, que va rebre en resposta, elaborat per l'òrgan consultiu en política científica, es podria resumir en els 3 principals trets del model català: autonomia, flexibilitat i obertura. És a dir, això que ja tenim a casa nostra. L'acte de lliurament va incloure actuacions musicals dels artistes Carolina Alabau, Simón Osuna, Mateu Pere Miquel i Andreu Moreno. La ciència és més una manera de pensar que un conjunt de coneixements, deia Carl Sagan. Perquè el desig per comprendre el món és tan profund com el nostre instint i és comú a tots els éssers humans sense distinció.